jo considero... O sigui, el gènere de cine més difícil per a mi és la comèdia. Per a mi és la comèdia totalment. Fer plorar és més fàcil per a mi que fer riure. Creat en una escena va molt lligat als personatges, va molt lligat a la situació que està passant i o sigui, me pareix, a mi, que me costa que facin riure alguna pel·li, de fet, Scary Movie me pareix tan... O sea, compararia Scary Movie, les pel·lis de Scary Movie, en Los Simpsons. El surrealisme ixe, de que estan parlant que s'han alçat a desayunar i Marge li diu a Homer que és que no s'acaba la basura i enfoquen la basura i n'hi ha 6 cabres. Sí, menjant-se la basura. Això és el que me pareix difícil, perquè és incoherent però coherent a la vegada. Sí, perquè... Scary Movie igual. Perquè ahí, o sea, la imaginació és que tindre la de llibre. La comèdia en el per què s'olvida. O sea, i jo crec que el clar exemple, a banda de Los Simpsons, jo crec que encara més clar exemple és Padre de Família. Sí. Què te falta